El referent en benestar emocional comunitari és una persona que té una formació, que té unes habilitats en l'abordatge, en el reconeixement, en l'acompanyament a persones amb patiment emocional. Complementen d'alguna manera les habilitats que tenen les infermeres, les treballadores socials, els metges, i donen aquest plus afegit per facilitar d'alguna manera sobretot l'aflorament d'aquestes persones i el posterior acompanyament. Perquè l'atenció primària és el punt d'entrada de la majoria de problemes de salut de la població, és on es detecten més fàcilment aquests patiments emocionals que hi ha a la comunitat i que la pandèmia ha fet que s'aflorin més. Justament perquè el referent o les referents de benestar tenen un perfil de psicologia, doncs jo crec que ens aporten, no, aquest enfocament més cap a la salut emocional, cap a la salut mental, no? Que ja el tenim, però que això ens ho acaba de complementar. Amb la pandèmia hem vist que hi ha persones que han patit d'una forma més intensa l'aïllament, no? I hi ha més malestar emocional, aleshores posar-hi aquest accent, no?, amb aquesta incorporació d'un professional que té un perfil de psicologia, jo crec que ens aporta molt valor. Bueno, bàsicament, el que ens permet, jo diria que són tres coses fonamentalment. Per una banda, ens permet que hi hagi, diguéssim, més eficiència a l'hora de reconèixer dins de la comunitat, dins de la població, aquestes persones amb patiment emocional. Per altra banda, és un plus a l'hora de fer activitats grupals amb persones de les característiques que sigui. L'existència d'aquest programa ens permet, a través de les persones que s'incorporen, d'aquests referents en benestar emocional comunitari, ens permet donar aquest plus en aquests grups que es pugui, d'alguna manera, acompanyar aquests patiments a banda dels problemes de salut que justifiquen la realització del grup de pacients dels que estem parlant. I la tercera línia seria millorar la relació, la fluïdesa de la relació entre l'atenció primària i la xarxa de salut mental.